amb el teu Happy Meal pots col·leccionar 4 mini nines Barbie o 4 fabulosos cotxes Hot Wheels. Tu decideixes amb qui vols jugar. N'hi ha un de diferent cada setmana, només amb el teu Happy Meal. I a més pots guanyar centenars de nines Barbie, xampú màgic i pistes looping de Hot Wheels amb el nostre concurs de disseny.